A Maria Déu vos guard. Vinc a presentar un projecte que no sé ben bé si sortirà a la llum encara. És un projecte que, de fet, no sé si té massa sentit, però benvinguts a Un passeig i prou. Aquesta sèrie es basarà de 10 capítols on parlarem amb gent interessant. Poden ser creadors de contingut, poden ser persones anònimes, pot ser el meu col·lega Arnau que està gravant. La cosa és que parli català i el passeig ha de ser obligatòriament per una localitat catalana. És a dir, pot ser, m'ho invento per complet perquè no he contactat amb ningú encara, Berta Roca per Montserrat, Francesc Mauri pels patis de TV3. Són idees que a mi, com el meu màxim esplendor, m'agradaria aconseguir. Faig aquest vídeo perquè no és que em demanessin un tràiler per presentar-me a la beca, ni molt menys. És broma, sí que me'l demanaven. I estic allargant tot això perquè necessito que duri 2 minuts. La idea és fer converses completament reals, sense guió, sense preguntes preparades, simplement passejar i que surti el que hagi de sortir. També hi haurà una petita secció on vosaltres fareu preguntes sense saber qui és el següent convidat. Així que us convido a tots a proposar-me gent que pot presentar-se al programa, jo m'encarregaré de contactar amb ells, llocs que creieu que s'han de veure més de Catalunya o que es veuen però que us fa il·lusió que surti, és a dir, al vostre poble, per exemple, i preguntes completament aleatòries, sisplau, que no falti el respecte a ningú, preguntes que creieu que poden ser interessants sense saber a qui seran fetes. Si ets creador de contingut, creus que la teva història pot ser interessant, simplement et ve de gust sortir un projecte en català, contacta'm per les meves xarxes socials que tens aquí a baix a la descripció o a la bio de tots els meus perfils, quedes formalment convidat. I els que esteu veient aquest vídeo, doncs ja sabeu, preguntes, convidats que voleu veure i llocs que creieu que són imprescindibles que surtin en aquesta sèrie. Res més, espero veure's per aquí. Si no és amb la sèrie, serà amb qualsevol altre projecte, perquè tinc quantitat d'idees per fer. I poc més, ja està. Teniu feina, jo també. I ja està, fins aquí la idea del projecte. Salutacions cordials.